Estem esmorzant. Soc la Gabriela, hem vist una figuera. Soc la Núria, estem caminant. Soc la Irene, hem vist un box d'avets. Soc la Martina i hem vist castanyers. Soc l'Emma i hem vist moltes alzines. Soc el Manuel, hem vist un bolet. Soc la Laura, vaig trobar un cau. Soc la Sofia, vam veure un tub de cine. Soc la Miranda, vam passejar pel bosc. Soc l'Oriol, que hem vist massa líquens. I líquens. Soc el Nil, hem vist un altre cau. Soc la Ria, hem vist unes falgueres. Soc el Teo, hem vist a l'Eu.
Soc el Roc, hem pujat una paret. Soc l'Elsa, hem vist una foguera. Soc l'Anna i hem fet una barbacoa. Soc l'Arnau i estem escalant. Soc l'Ona, he jugat a barbacoa. Soc els meus amics. Soc l'Abril, hem jugat a la taula. Soc la Dèlia i estem a punt de tornar a casa. Soc el Nico i marxem amb l'autocar. Soc el Tira que hem anat a l'escola.